Hola, molt bon vesprada. Arriba el temps de magazín a Tele Safor i el saludem, com és habitual, des de l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Anem a parlar de la Setmana Santa de Gandia del 2020, perquè ja es comencem a tindre informació que es du a parlar d'aquesta festa gran de la Setmana Santa, que recordem, estem, tot el col·lectiu de la Setmana Santa està pendent que arribi aquesta declaració de festa d'interès turístic nacional, però això estarà per arribar, encara no n'hi ha dates concretes, però tenim moltes coses de les quals parlar a motiu d'aquesta Setmana Santa de Gandia del 2020. I anem a fer-ho amb les persones que ens acompanyen. Com a presidenta de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, Maria José Martí. Maria José, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Presidenta, vicepresident de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, Emili Ripoll. Emili, bona vesprada. Bona vesprada. Clar, presidenta, vicepresident, han vingut acompanyada per qui és la protagonista de la Setmana Santa de Gandia d'este any 2020. Ella és Charo Pérez, la padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat 2020. Bona vesprada. Bueno, Charo, suposo que satisfeta en este nomenament. Que, per cert, el passat divendres ja va tindre jo la teua demana. Exacte. Un passet més. Un passet més, amb molta emoció, molt bonic. Va ser molt emotiu encontrar-me, que vingueren a demanar-me, en aquest cas Diana i els meus, la Maria José, el vicepresident i tots els meus companys que han sigut de junta directiva. Va ser molt emotiu, molt bonic encontrar. Ara no hi ha volta enrere, però suposo que ganes tampoc, de fer un pas enrere. No, és un moment. La veritat és que no. Maria José, miri, estem parlant de la demana. Charo té el perfil de patrulla de la Setmana Santa i cambra del Crist Ressuscitat? A mi, per supost que el té. Ella ha sigut una persona molt involucrada des de la Setmana Santa. De fet, ella va estar en la junta directiva quan Jesús estava de president i després ha portat tots els anys que porta en companyia meua, exceptuant este últim any meu, en el que ella serà la madrina de la Setmana Santa. Crec que ho té ben merescut, a banda de les seues incorporacions, de les seus treballs que fa a nivell de la seva parròquia, en Beniapa, com a catequista, està involucrada moltíssim també en l'associació del Cor de Jesús. És a dir, és una persona, crec que indiscutiblement, que s'ho mereixia. Sí. Emili, suposo que Charo serà plenament conscient de tot el que li queda ara, ja veus que ho ha demanat, però això no és res per el que li queda per viure, no? A veure, Charo ho farà un pelliu d'avantatge, no?, respecte a la resta de madrines. Ho farà un pelliu d'avantatge perquè hi ha coses que ja coneix, però sí. Jo penso que no sap encara tot el que va ser, no?, tot el que serà el seguit d'enguany, no?, perquè a banda, sabeu, no?, que la Setmana Santa està involucrada en tot el que es fa a la ciutat, no?, nosaltres participem, volem estar en tot, i a banda de que també coneixes la resta de germandats amb més intensitat encara, no? A més, serà protagonista, és a dir, el mateix, serà en junta directiva com a directiu, que serà protagonista d'enguany, de l'enguany d'aquest any 2020. Comentava jo al principi, feia referència que ara estem esperant. Jo he dit que el col·lectiu de la Setmana Santa, però jo crec que tota la ciutadania de Gandia està esperant amb els braços oberts aquesta declaració, la confirmació de la declaració de la Setmana Santa de Gandia com a festa d'interès turístic nacional. No hi ha novetat. No, de moment no n'hi ha novetat. Sabem què va passar, de València ja està en Madrid, entonces ja és quan ells ja tinguin que contestar i veure l'expedient, doncs contestaran. També tenim un poc marejat el tema per la situació política, que no tenim govern en aquests moments, però bueno, jo penso que això no té res a veure, sinó això és un procediment per el qual s'està estudiant i quan arribi la deliberació, doncs ja ens comunicaran la decisió. Perquè motius ja es va deixar ben clar en el document que es va treballar des de l'anterior delegació que portava Ciro Palmer com a delegat de la Setmana Santa, es va treballar per a dir Madrid, que així teniu raons més que suficients. Es va fer un expedient molt, molt complet, no?, molt complet del que és la Setmana Santa de Gandia. Bueno, per al que no la conega, és dir, així anem a parlar per a tota la gent que la coneix, la Setmana Santa espectacular, no?, de les millors que n'hi ha a la Comunitat Valenciana i part de fora, no? Entenem que Gandia s'ho mereix i seria un plus, no?, un plus per a la nostra Setmana Santa el tindre aquest nomenament, no?, com a Setmana Santa d'interès turístic nacional i també, no, com no, per a la ciutat de Gandia, no?, tindre una festivitat com la Setmana Santa en aquest rango, no?, d'interès turístic nacional. Estem dient que Charo ja ha viscut la seva demana. Quin és el calendari a partir d'ara, el pròxim acte que hi ha en la Setmana Santa?
Bueno, pues posteriorment, després de la seva demanda, el dia 4 d'octubre serà la presentació oficial a tota l'assemblea, en la que ja a partir d'aquest moment Charo ja serà la nova padrina de la Setmana Santa per al 2020. I després tenim el dia del cofrade, un acte molt important per a nosaltres, perquè és un acte en el que donem, com aquell que diu, el començament de l'exercici 2020. I més a més, quan es fa realitzant-se per acció social, que és molt important per a nosaltres. Doncs pues a partir d'ahir ja, contínuament, ja anem a tindre tot tipus d'activitats. Sí. Acabes de parlar d'aquest concepte, acció social, i jo voldria fer un poquet, parar atenció en aquest concepte des de la Junta Major, des de les diferents germandats. La qüestió de l'acció social és important per a tots els col·lectius, les germandats de la Setmana Santa de Gandia. A veure, és un dels tres, no?, de la Setmana Santa. És el nostre col·lectiu, i bé, com a cristians, un dels nostres reptes sempre és l'acció social, no?, l'estar ajudant al més desfavorit, no? I, bueno, com bé sabeu, tots els actes que nosaltres realitzem al llarg de l'any, bé sigui el Teatre Solidari, les Creus de Maig, la convivència amb els franciscans, com bé ha dit Maria José, el dia del cofrade, van encaminats a recaptar fons per a acció social, que com bé sabeu, al final, en juny normalment, repartim, quan s'acaba l'exercici, als col·lectius necessitats de la ciutat de Gandia o de la Safor. No? Sí, Charo, aquesta vessant de l'acció social, vostè, per aquesta tradició, perquè ha sigut vostè catequista, membre del cor parroquial, presidenta de l'Associació del Cor de Jesús de Beniapa, membres de la Comissió de Festes de la Seva Barriada, té molt present aquesta acció social de la Setmana Santa de Gandia. Jo crec que és fonamental. És una raó de ser. Com a cristians, inclús com a cofrade, devem d'estar ahí ajudant al que més necessita en aquest moment. Acció social representa moltes coses. És anar al cofrade, ese dia disfrutem, però tot el que aportem ese dia és per després poder repartir-ho a aquestes associacions que ens necessiten més. Sí. I nosaltres com a cristians i com a cofrades tenim que fer-ho. Inclús com a associacions religioses, com a festes i tot això, devem col·laborar i estar-hi ahí en les persones més necessitades. I és una bona forma estar així i col·laborar en el que puguem, visitant a un malalt, anar a, jo què sé, als centres franciscans, on siga. Sempre que siga una persona que estiga, ens necessite, tenim que estar ahí. És una acció social. Sí. Ja he dit, és membre de la Germandat de l'Entrada de Jesús en Jerusalem. Correcte. A vostè, sobre la Setmana Santa, li ve, ho porta en la sang. Ho porta en la sang, sí. No? Més bé, sí. Efectivament, des de sempre jo tinc un tio retor i entonces sempre des de ben xicoteta ha estat ahí. Però de cofrades, en realitat, són més bé, han sigut les meues filles de cofrades. Van començar elles la tradició i jo la seguida, ¿vale? Però en ma casa es viu molt, molt intensament la Setmana Santa. Som cofrades, inclús tenim músics en la meva família que estan en bandes de música, ho vivim molt. Inclús els meus netets, que tinc dos netets, ja senten molt bé la Setmana Santa. Jo tinc ací algunes notes seues, Charo. Jo no sé si és habitual, perquè ací tinc que des de l'any 2000, des de fa dos anys, també es cofrare una altra germandat. De la Soledat. De la Verge de la Soledat. Sí, sol ser freqüent, que ja que estem ahí implicats, ens coneguem tant, som ja quasi una família. Mos involucrem en diverses cofradies. En aquest cas era un company nostre, Julio, i mos va involucrar, i Eva i tots els que estan allí mos coneguem tant, que al final que vam sent d'una o dos veces mandats. És normal, és lògic. Bueno, jo no sé si ara són moments, actes puntuals, però s'ha de treballar, no sé si diàriament, però al llarg de l'any s'ha de treballar per la Setmana Santa. No és, Setmana Santa arriba, per cert, ara com caurà la festa la pròxima Setmana Santa? Quins dies o quin mes? Esta pròxima Setmana Santa és en el mes d'abril, sobre el 7... Más o menos, sí. Voy a ser. No te puedo decir exactamente, no sobre el mes de abril, pero eso claro, que no es. Abril. Esperemos, fins que no arribe gener, nos comencem a treballar, no. No, no. Això va treballant-se a poc a poc. No, la Setmana Santa és un col·lectiu que, la veritat, poquet temps de descans tenim durant l'any, però descansem algo. Però pràcticament estem treballant tot l'any perquè, com bé t'ha dit, a partir del mes de setembre ja es comencem les nostres assemblees, ja tenim actes per anar preparant
totes les properes coses que fem, com hem dit, el Dia del Cofrade, el Festival de Bandes, el Teatre Solidari, la convivència en els franciscans, el sopar de Nadal que fem per a l'Economat, o fem una destinació de productes que aporten les germandats, i així anar contínuament, i ja estem pràcticament en el mes d'abril. Això al menys és un no parar. S'ha de tindre, creure en la Setmana Santa, tindre aquesta... El que està clar és que ens agrada, no? Que ens agrada, i estem i disfrutem del que fem, no? Perquè això és el més important. Però, com diia Maria José, és dir, és un no parar, però ens dona poques vacances, eh? La veritat és que tenim poc de temps de poder parar, perquè sempre hi ha feina, no? Un dels afegits, no?, que també tenim que comentar, és, no?, és la nostra revista Passió, no?, que això ens porta molt de temps. És un treball que, com bé sabeu, la revista és un dels buquis insígnia que nosaltres exportem a la resta de ciutats del país, no?, igual que ara que bisbats, col·legis, biblioteques, etc. I és un treball que porta pràcticament des que l'acabem l'any anterior. Sí. Estem pensant ja què farem en el Passió de l'any pròxim, no? I ja, doncs, vull dir-te això, que pràcticament el parar de Setmana Santa és poc, perquè la feina que hi ha per a la Setmana Santa, no només per a la Setmana Eixa, no? Com diria José, tots els actes que hi ha, les publicacions que fem, tant com el Patxo com la Guia, i la resta de col·laboracions que fem en altres associacions, es porta a aquesta feina que no diària, no? Però sí que és de veres que es porta molt de temps. Mm. Sí, ara que has nomenat el Patxo, ja només en el Patxo, aquesta obra d'art, ja requereix el seu temps, perquè, claro, suposo que també el moment de la presentació del Patxo també és un moment especial, perquè és molta la gent que està esperant el Passió, perquè és una joia. És una joia, a part, nacional. Molta gent ja està esperant-lo. Sempre que anem a algun acte de fora de Gandia, de Setmana Santa, diocesanes i tot això, és un referent. És un referent del Passió de Gandia. És un llibre, una meravella. Està conformat per totes les cofradies que volen fer els seus articles, i sempre n'hi ha un motiu per llegir-lo. És molt bonic, és molt bonic. Maria José, Setmana Santa de Gandia del 2020. Això vol dir que serà una Setmana Santa especial, perquè serà l'última com a presidenta de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, vulga o no vulga, perquè així ho marquen els estatuts, no? Efectivament, així com ho marquen els estatuts, cada 4 anys fem un congrés. Este any, en el mes de juny, farem el 9è congrés, en el qual jo acabaré com a presidenta i entrarà un nou president o presidenta. I això com... no sé si... però encara n'hi ha alguns boletos o no... Home, jo pensé que el meu company Emili és una persona que se proposa per a president. Emili es proposa com a president. Acaba de dir Maria José. És molt pronte, no? La veritat és que sí que... Volem tenir aquesta continuïtat, no?, aquesta continuïtat del treball fet i de la coneixença, no?, del temps que portem en Junta Major, i la veritat és que sí que m'agradaria, no?, sí que m'agradaria presentar-me, i si tinc el recolzament, evidentment, de les germandats i gent que m'acompanya en la Junta Directiva, perquè, com dius, tens que tindre comptar amb gent que tinga ganes de fer feina, que estime la Setmana Santa i que tot el que hem fet, no?, que ha fet Maria José, el que ha fet altres presidents, es posa en valor, no?, es posa en valor, i si de cas, millorar encara tot allò que es puga, no?, perquè pensa que estem així tots per això, no?, per fer d'aquesta Setmana Santa de Gandia una de les Setmanes Santes importants a nivell nacional, no? Sí. Nacional, acaba de dir Emili. Confia, Maria José, en que fins que arribi aquest moment ho faça, en l'arribada ja d'aquesta declaració, seria això ja la guinda, no? Bueno, jo... estic satisfeta perquè he pogut aconseguir fer l'expedient. Si no arriba en els moments que jo soc com a presidenta, no passa res. La qüestió és que arribi, sí, i que Gandia tinga aquest reconeixement de la seva Setmana Santa. Però això fa viure, afrontarà la Setmana Santa d'una manera diferent? N'hi haurà un poquet de... Home, jo pense... sentiment? Jo pense que no. Home, molta alegria seria, no?, que ho tinguérem abans de la Setmana Santa del 2020. No, referís que el viure la Setmana Santa, saber que serà l'última que viurà com a presidenta, perquè continuarà la Setmana Santa. Sí, per supost, per supost. Jo no vaig abandonar la Setmana Santa, perquè, de fet, com bé Charo també ha dit, en ma casa n'hi ha moltíssima tradició, la vivim intensament tots, i entonces participem en tots els actes. Entonces jo vaig a continuar participant. L'únic que passa és que estaré darrere, que també es pot de quant en quant estar darrere, no sempre davant. Descansar. Efectivament. Bueno, de moment, Emili,
el rodatge ja l'ha fet, de sobre. Efectivament, sí que l'ha fet, ja, molt bé. Seria molta responsabilitat, també, no és conscient, però clar, el que acabes de comentar, Emili, que saps que darrere o al costat tens un equip, tens molta gent al costat, sí, millor dit, tens una gent que garanteix l'èxit del treball. El que està clar és que la Setmana Santa de Gandia és el que és per tota la gent que ha passat per la Setmana Santa, sí, no? Per la Junta Directiva, no només en la Junta Directiva de la Junta Major, sinó en totes les germandades, no? I el que n'hi ha que fer és continuar, no? Continuar en aquest esperit, no? D'unió, de col·laboració, de solidaritat entre tots, per a poder fer aquesta Setmana Santa que tenim i que volem, no? I que volem, sí, aspirar a ser. Com diu Maria José, no? La Festa d'Interès Turístic Nacional és un treball que s'ha realitzat des de la Junta Directiva, però si no ha sigut per tota la història que té i tot el treball que porten, clar, des de fa més de 65 anys en l'etapa moderna, no en l'etapa antiga, perquè com sabeu la Setmana Santa és molt més llunyana a la ciutat, pues, el treball, evidentment, no estaríem parlant de la Setmana Santa d'Interès Turístic Nacional, no? Sí. Estaríem parlant d'altres coses. Sí, de fet, de tota aquesta documentació, que no recordo quantes pàgines són, una animalada de pàgines en la documentació. No més, recorde la... Més de 200 pàgines de documentació. Més de 200 pàgines d'aquest document que ara està ja en Madrid. Ahí hi ha documentacions i imatges que es porta anys enrere i que demostra el que, sí, això d'on ve la Setmana Santa i el que és actualment gràcies. Correcte. És a dir, la Setmana Santa és el que és per els que estaven, no? Sí. I per els que estan i per els que estaran, no? Mm. És a dir, la Setmana Santa és ixa i... Encara que estem vivint un moment un poc complicat, no?, en el tema del cristianisme i de la religió, pensa que sempre n'hi ha gent, no? Sempre n'hi ha gent que tenen ganes de portar això endavant i que la portarà i que la Setmana Santa estarà ahí, no? I estarà per sempre. Sí, sí, jo crec que la Setmana Santa, en aquest cas de Gandia, anem a centrar-ho, és una combinació de diversos factors que va més enllà. No s'oblida aquesta part religiosa, però va molt més enllà com a producte turístic, que és la Setmana Santa de Gandia, del qual se li pot traure encara més i està demostrant-se. Vindrà ara més actes en què Charo serà protagonista, però quan arriben ja aquests dies centrals de la Setmana Santa, que ara parlaré perquè segurament ahir estarem en directe en algun que altre moment processional, però Charo, vostè com a padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat del 2020, especial predilecció per algun de tots els moments de la Setmana Santa, dijous sant, el sant soterrament de divendres sant, el gloriós encontre, no sé. A veure. Difícil triar? Difícil, molt difícil. Per mi tots els moments de la Setmana Santa són bonics. Considere que cada hermandat té la seva cosa, cada moment. Com a madrina del Crist Ressuscitat, m'imagine, espere, el divendres sant i el diumenge gloriós. Jo sembré cambrera del Crist Ressuscitat. Jo crec que anar darrere del Crist Ressuscitat serà el moment especial, perquè jo soc la cambrera. Però estic esperant tots els actes, no sols els eixos, sinó tots els actes i viure-los en companyia de totes les germandats i de tots els cofrades i de tota la ciutadania de Gandia. I des d'ací convide a que vinguin, no sols eixa setmana, sinó a tots els actes de Setmana Santa, que n'hi ha molts. No simplement eixa setmana, sinó que està el cofrade, un d'això de Belens, un concurs de Belens, un concurs d'escaparates. Dóna molt de si la Setmana Santa. I la ciutadania de Gandia deu de saber que estem ahí. I com a cambrera i madrina, espero estar ahí i a l'altura de tots i que vinga la gent i que ho vega. I espero amb molta il·lusió cada acte. No només la ciutadania de Gandia és conscient de Gandia i de tota la comarca és conscient del nivell d'aixòs actes, sinó que cada vegada són més els visitants i turistes que aprofiten, fan coincidir la seva visita a Gandia amb la Setmana Santa de la ciutat ducal. Acaba d'anomenar, vostè, Charo, dos moments, la solemne processó de divendres sant i el gloriós encontre de diumenge, que, si no passa res, es viurem en directe per Telesafor i el que diuen sempre també per streaming en la web telesafor.com. Són dos moments especials que estarem ahir també oferint-nos en directe. Per cert, aquests dos moments. Dijous sant també hi ha un moment que fem en directe. L'any passat va haver pluja. El pròxim any 2020 estem parlant de la Dolorosa i el Nazareno. Com està la cosa? Enguany es farà això? Podem oferir en directe? De moment les coses no estan encara definides. Jo espero que en poc temps es puguin definir. Realment, jo
pensé que sí que n'hi haurà alguna cosa. De moment, jo l'únic que sé és que la Dolorosa va fer una demanda, una pregunta a Nazareno. Nazareno no ha contestat. Canviem, no canviem la via? No. Jo pense que no és una cosa de que tinguem que entrar en polèmica. Jo pense que això podríem arreglar-se i es, sí. poden, i es poden arreglar les coses. Luego, per això te dic que encara és una miqueta pronte i ja decidirem. Confiem. Efectivament, confiem. I serà el tercer, perquè són tres actes. Ese del dijous, Sant, el Sant Soterrament de divendres i el Glorioso Encontre, que són dos dels predilectes de Charo, però que ja ho ha dit la padrina de la Setmana Santa, Cambrera que ha ressuscitat, que no hi ha que oblidar ningú dels actes de la Setmana Santa de Gandia. Queda molta Setmana Santa per davant. Ui, moltíssima. A disfrutar-ho i suposa que tota la gent convidada, no? Efectivament. Per la nostra part, convidem a tots, com bé ha dit Charo, és dir, que vinguin a tots els actes, el dia del cofrade, perquè és un dia de festa i, com bé hem dit, per acció social, i a tots els actes que fem, perquè la veritat és que és molt bonico i conèixer tot l'interior de lo que és la Setmana Santa. No només són els dies que se desfila, sinó durant tot l'any tot el que se treballa. Sí, que encara ja disfrutar, però encara queda algo de feina per davant, no? Com a l'equip de la Junta Major. Sí, la veritat és que queda tot l'any ple de feina, no? I en això estem, no?, treballant. I també, no?, intentant representar la nostra Setmana Santa, no?, allò en calga. Demà mateix eixirem cap a Els, no?, on enguany es fan els encontres nacionals de cofradies de la... Bueno, de sí, d'Espanya, no? En Els. Estarem, en Els, enguany és en Els, l'any passat estarem en Bilbao, bueno, normalment solem anar a tots els anys, enguany grup de cofrades, part de la Junta Directiva i d'altres germandats, estarem en Els representant la nostra Setmana Santa, des del programa que se'ns ofereixen, el que farà una professor, és dir, un programa prou que està molt bé i el que parlem del passió, no? Quan arribem allí en el nostre passió, el passió, pues, com sempre, no? No se'l lleven de les mans, no? Sí, es dura molt poc perquè la gent encara no es veu, has traït la revista de Gandia, la veritat, sí. És que hi ha una demanda impressionant sobre aquest treball que a nosaltres, clar, se nos orgulleix moltíssim, no? Perquè quan fas una faena i la gent la reconeix, pues la veritat és que... Sí, dona gust. Dona gust de fer-la. S'agraeix. Molt bé, hem de posar el punt final a aquesta xerradeta. Maria José Martí, Emili Ripoll, com a presidenta, vicepresident, respectivament, de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Afrontem aquesta Setmana Santa del 2020 amb Charo Pérez com a padrina i cambrera del Crist Ressuscitat, que això no fem més que començar, a disfrutar-ho. Així n'esperem, clar que sí. Ens veiem. Moltes gràcies. Posem el punt final, ja sabem, Setmana Santa de Gandia. Estem ja donant passos de cara a aquesta celebració de la Setmana Santa de Gandia del 2020. Hem fet la demanar, però encara queda molt. I ahí està la Telesafor, quan arriben els dies centrals, per a viure en directe alguns dels moments més especials, perquè no volem que ningú es quede sense disfrutar d'aquests moments especials, sols alguns dels moments processionals més especials de la Setmana Santa de Gandia, pel fet que per algun motiu, siga el que siga, pues no pugui ir de casa. Nosaltres portem la Setmana Santa de Gandia alguns moments puntuals, ojalà poguera ser tot, però alguns es portem a sa casa. Setmana Santa de Gandia del 2020, en parlarem més sobre aquesta qüestió. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor. La jardineria, sobretot la jardineria no autòctona, que utilitza plantes vingudes d'altres països, amb necessitats d'aigua bastant elevats, són plantes, en general, són plantes i arbres que creixen bastant a pressa, són propis dels tròpics, i per tant són vegetals que s'han d'anar podant, s'han d'anar retallant, segant, la gespa també, i això vol dir que es produeix una quantitat de residus importants. Durant molt de temps, aquest tipus de residus es tractava com un residu sòlid urbà més i de vegades es llançava, pues, en la resta de residus, i normalment també es cremàvem com la mateixa, com es fa en les restes agrícoles en general. Una de les maneres de reduir l'impacte de la jardineria és per això el que estem veient ara, que és el triturat de totes les restes de poda, de sega de la gespa, es tritura en una màquina especial, de tal manera que
que queda fet com una burrumballa, i aquesta matèria orgànica podem seguir diferents passos. Un seria fer compost amb ella, però el més pràctic és per a utilitzar-la amb allò que es diu encoixinat, que no seria una altra cosa més que escampar tota aquesta matèria orgànica, escampar-la per damunt del sol, per damunt de la terra, realitzant una sèrie de funcions que ara parlarem d'elles. Bé, el triturar de les restes de poda de jardineria, igual que el mateix passaria amb les restes de poda del món de l'agricultura, de tarongers i altres fruiters, és important perquè evitem la seva incineració i, per tant, l'aport de CO2 a l'atmosfera. Evitem el risc d'incendi que comporta les cremes de restes de poda. I, per altra banda, podem utilitzar aquestes restes de poda per utilitzar-les això, en el que es diu l'encoixinat, que no és més que escampar aquestes restes sobre terra, sobre el sol, en jardins, en bancals, etc. I compleix una sèrie de funcions, com per exemple impedeix la insolació directa dels rajos del sol sobre la terra i permet per això la vida microbiana permet que sigui més efectiva. També impedeix l'evaporació de l'aigua i, per tant, el que fem és disminuir el nombre de rec i, per tant, estalviem aigua. Una altra de les coses que fa és impedir o ajuda a minimitzar l'eixida de les anomenades males herbes. També aquestes restes de poda, a poc a poc, van degradant-se, van convertint-se en humus i això també ajuda a la fertilitat del sol i al manteniment dels microorganismes propis de la mateixa terra. Per això és important que aquesta pràctica que realitza ara en Gandia de triturar de les restes de poda, pues que anar escampant-se i sobretot que s'escamparà allò que és el món agrícola. Bona part dels incendis forestals que hi ha al nostre país estan provocats per cremes més o menys controlades, de vegades incontrolades, de restes de poda i de restes de rastoll, etc. Per això proposem que el triturat sigui una pràctica habitual.